història molt vista entre la lluna i un gat. Però ell no ho sap. Cada nit una lluna enamora més gats i cada gat pensa tenir més sort que els altres gats. Gira el cap, el gat amunt, i sent protagonista d'una història molt vista entre la lluna i un gat, però ell no ho sap. Isabel, La muntanya, la lluna que més m'agrada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. És una lluna molt neta, és una lluna molt clara. Com es declara la lluna? La lluna de la muntanya. Lluna de bosc i ballada, la lluna que ens agermana, la lluna de creure i creure i mirar-nos a la cara. La lluna de la ciutat és una lluna gastada, és una lluna molt trista, és una lluna allunyada. Vicent Andrés és la lluna. Gira el cap, el gat amunt, i sent protagonista d'una història molt vista entre la lluna i un gat. Però ell no ho sap. Cada nit una lluna enamora mil gats i cada gat pensa tenir més sort que els altres gats. Gira el cap, el gat amunt, i sent protagonista Una història ja molt vista entre la lluna i un gat, però ell ja no ho sap. Isabel Grau. Ahir, quan tothom dormia, la lluna va anar a fer un vol. Va trobar 4 estrelletes i va sentir xutar el mussol. Es va gronxar amb 4 anillos, com si fossin un ressort. Dormiu, que tot és silenci, dormiu, nens petits del món, que ja us vetllia les estrelles, la lluna i el rossinyol. Tanqueu els ulls ben de pressa, que s'atura la sol. Joan Arres. Cançó de la lluna de Juan Mina. La lluna. La lluna com un cobre. Mireu-la tot d'una, com sembla més nova. La lluna la dona, per ser relliscant. Mireu-lo tot d'una com sembla més gran. S'ha posat una coberta i guants de pell. I un tros de mata s'ha fet un joiet. La lluna és carnenta, la lluna innocent. La lluna les luna repartint la nit. Mireu-lo tot d'una com sense dormir. Jo la nit. El firmament és coixí d'hivernos on la lluna s'endormisca en el moment de l'albada. El cel està llena de punts de llum, on la lluna és una aranya que llaura constant i endreçada. L'espai és fum de pluja de vidre, on la lluna neix lleiosa, ben blanca i empolainada. El vespre és partitura, on els astres de la nit componen amb fil de plata una cançó inacabada.